Això són bacteris que creixen en antibiòtics cada cop més concentrats. Els bacteris deixen de créixer quan toquen la primera tira d'antibiòtic, però de sobte apareix una mutació que sobreviu l'antibiòtic. Aleshores es produeix una altra mutació i els bacteris sobreviuen 10 vegades la concentració, després 100 vegades i, finalment, després de només 11 dies d'evolució, aquests bacteris poden sobreviure a antibiòtics 1000 vegades més forts que els que al principi els haurien matat. Vet aquí l'evolució en acció. Vaig cap a Michigan per veure l'experiment d'evolució més llarg del món. Som-hi! Presento en Richard Lansky. Va començar l'experiment fa 33 anys i, juntament amb un equip, l'ha mantingut des d'aleshores, tots els dies, sense excepció. En aquest laboratori hi ha 12 flascons de bacteris E. coli vius. Són els pocs afortunats que han sobreviscut durant més de 3 dècades d'evolució en un laboratori. Aquí tenim 12 línies a llarg termini. El 1988, un únic avantpassat va generar aquestes 12 poblacions diferents i des d'aquell dia han anat creixent i dividint-se de manera independent. Però com han evolucionat? Hi ha d'altres experiments de llarga durada. Des del 1896, a la Universitat d'Illinois treballen per seleccionar blat de moro, però només n'obtenen una generació per any, mentre que aquests bacteris creen 6 o 7 generacions per dia. Així, després de 33 anys, els bacteris d'aquests flascons són de la generació 74.500. Si fossin generacions humanes, representaria 1,5 milions d'anys d'evolució d'homínids. El que fem per començar l'experiment és diluir una gran població de bacteris en una placa de Petri on cada cèl·lula individual forma una colònia. Llavors, prenem una mica d'una colònia per iniciar una població, uns quants d'una altra colònia per iniciar una altra població, però efectivament tots van començar a partir de cèl·lules individuals. I això és important perquè vol dir que si veiem que passa el mateix en poblacions replicades, no és perquè hagin començat amb les mateixes variants genètiques i la selecció natural hagi escollit el mateix una i altra vegada. En realitat, serien mutacions independents que van donar avantatges competitius, fos el que va produir la repetibilitat a les 12 poblacions replicades. L'entorn del laboratori és molt més senzill del que els bacteris tenen normalment. No hi ha altres organismes presents, es mantenen a 37 graus centígrads i viuen en la mateixa solució, una barreja que inclou glucosa, fosfat de potassi, citrat i algunes coses més. La seva única font de carboni és la glucosa, que és limitada. Per sobre de tot, consumir aquesta glucosa i convertir-la en descendència replicant-se el més ràpid possible ha estat essencialment el que sembla que estem seleccionant. Cada dia els bacteris es divideixen 6 o 7 vegades. Normalment pensem que les generacions estan limitades pel temps que ha transcorregut, però en aquest cas estan limitades pels recursos disponibles. Si tinguéssim una solució 10 vegades major, el seu nombre augmentaria 10 vegades més. Gairebé cada dia dels darrers 33 anys s'ha realitzat aquest procés de transferència. Es passen 0,1 mil·lílitres, o 1% de la solució de cada flascó, a un nou flascó estèril que conté la mateixa solució. Bàsicament, dilueix els bacteris 100 vegades. Això els dona l'espai i els recursos que necessiten per créixer i dividir-se de nou, augmentant la seva població 100 vegades, abans que aquest mateix procés es repeteixi l'endemà. I el mateix passa l'endemà següent, feiner o festiu, des de fa més de 3 dècades. Què passa amb els bacteris que no passen els nous flascons, que són el 99%? Aquesta és la sala de l'autoclau. Què passa a la sala de l'autoclau?
Cada dia el 99% de les E. coli moren en aquesta horrible sala. Això és com un crematori de bactèries? Sí, això mateix. Si els científics no ho fessin i donessin a tots els bacteris 100 vegades més solució per créixer cada dia, l'experiment esdevindria ràpidament incontrolable. El segon dia caldria 1 metre cúbic de solució, però al 13è l'experiment seria 10 vegades el volum de la Terra. I al dia 42 l'experiment ompliria tot l'univers observable. La idea global de la genètica és mantenir-se constant i que les mutacions siguin rares. Sí. En el teu experiment sembla que passen sovint les mutacions. Mira, calculem que en els nostres bacteris aproximadament només una de cada 100 o una de cada 1.000 cèl·lules tindrà potser una sola mutació. Així que no és gaire. En canvi, en els humans s'estima que cadascun dels nostres descendents té potser 10, 20, 50 noves mutacions. Per tant, els bacteris són extremadament conservadors, però també són milers de milions i fins i tot en un petit flascó. I per tant, si tens una oportunitat amb milers de mutacions i tens 1.000 milions d'individus, llavors cada dia en un d'aquests flascons podríem tenir 1 milió de noves mutacions. Així que hi ha molta variació sobre la qual pot actuar la selecció natural. Potser la meitat d'aquestes mutacions no tenen cap efecte sobre la capacitat dels bacteris de créixer i prosperar en un entorn tan particular. Podrien ser mutacions importants a l'aire lliure, però aquest és un entorn molt senzill. Potser aquests gens ni tan sols s'expressen. Una altra meitat de les mutacions, parlant molt aproximadament, podrien ser mutacions nocives. Fan dels bacteris un competidor inferior. Però potser entre aquests milions de mutacions que es produeixen cada dia, potser n'hi ha 10, o potser 100, o qui sap si n'hi ha 1.000, que canvien alguna cosa a la cèl·lula que dona als bacteris un avantatge competitiu sobre els seus progenitors. I aquests, després, creixen en un sol dia. Però cada dia s'elimina el 99% de la població. Un afortunat 1% preval, i si aquest afortunat 1% inclou un dels paios del dia anterior que creixia un 10% més ràpid que els altres, té més probabilitat de contribuir al següent flascó i en el del dia següent, i continuarà creixent més ràpid a un ritme del 10% en un procés exponencial. Per tant, les mutacions són molt rares quan es produeixen per primera vegada i moltes d'elles es perden, però una vegada que es fan comunes, si tenen un avantatge competitiu, s'imposen. Però com saps que els bacteris tenen realment un avantatge competitiu? Vull dir, com pots dir que s'adapten millor al seu entorn? Bé, aquí és on entra en acció una de les propietats úniques dels bacteris. Es poden congelar durant llargs períodes de temps i després revifen. Aquí s'emmagatzemen en animació suspesa. Les mostres congelades dels bacteris de les diferents generacions es col·loquen aquí. Cada 500 generacions, que són uns 75 dies, es congela una mostra de cada població. Com que congelen les generacions precedents, Lenski i el seu equip tenen un registre fòssil congelat. Les nostres mostres de fa més de 30 anys segueixen sent del tot viables. Això ens dona la possibilitat de fer el que m'agrada anomenar un viatge en el temps. Literalment, podem comparar organismes que van viure en diferents moments. Podem fer competir els bacteris de la generació 70.000 amb els seus avantpassats. És cert. La manera com mesuren l'aptitud és comparant la generació actual de bacteris amb d'altres generacions més antigues. És com un estrany club de lluita de bacteris. Descongelen l'antiga generació, la barregen amb la generació actual i després posen una mostra en una placa per veure l'abundància relativa de les dues poblacions. A continuació, incuben el flascó un dia i el tornen a col·locar en una placa. La qüestió és comparar les taxes relatives de creixement. Quina generació utilitza millor la glucosa i es divideix més ràpidament? Bé, com dimonis distingeixes el bacteri que evoluciona millor que el seu avantpassat? Et saluden amb banderoles i et diuen «Ei, sóc el paio evolucionat». Esclar que no. El que tenim és aquest marcador de color inclòs a l'experiment. Així, 6 de les nostres poblacions, en un determinat tipus de placa d'agar, fan colònies vermelles i 6 d'elles blanques. I tenim una versió de l'avantpassat que fa colònies vermelles i una altra que fa colònies blanques.
podem fer competir una de les poblacions evolucionades vermelles contra l'ancestre blanc, o una de les poblacions evolucionades blanques contra l'ancestre vermell, i podem distingir-les. En aquest cas, la població vermella evolucionada supera el seu avantpassat blanc. Per determinar el guanyador, totes les colònies es compten a mà. Quins van ser els primers grans descobriments de l'experiment? El primer que vam trobar, tot i que no hi havia cap dubte, és una de les demostracions més directes de l'adaptació darwiniana per selecció natural. Sí, amb el temps es converteixen en millors competidors. És una observació comuna en altres experiments d'evolució. L'evolució, en un nou entorn, comença amb un gran enrenou i després tendeix a lentir-se amb el temps. I així que vam repetir aquesta observació i em vaig imaginar que, en algun moment, les línies, amb el pas del temps, acabarien planes. I, de fet, vaig considerar aturar l'experiment, però vaig rebre savis consells dels companys i de la meva dona, la Madeline, perquè seguís. I bé que va fer, perquè l'any 2003 els bacteris van començar a fer alguna cosa remarcable. Un dels 12 llinatges, de sobte, va començar a consumir una segona font de carboni, el citrat, que havia estat present al nostre medi al llarg de tot l'experiment. Es troba en el medi, és el que s'anomena agent quelant perquè uneix metalls en el medi. L'E. coli, si anem a la seva definició original com a espècie, és incapaç d'això. Però un dia vam veure que un dels nostres flascons era més tèrbol. Vaig pensar que probablement hi havia un contaminant. Hi havia entrat algun bacteri que podia menjar el citrat i, per tant, havia augmentat la terbolesa. Vam tornar al congelador i vam reiniciar l'evolució. També vam començar a controlar aquests bacteris per veure si realment eren E. coli. I sí, eren E. coli. Eren realment E. coli provinents de la soca ancestral? Sí, i així que van començar a fer genètica. Era molt clar que un dels nostres llinatges de bacteris s'havia despertat un dia, havia menjat la glucosa i, a diferència de qualsevol dels altres llinatges, va descobrir que hi havia confits amb gust de llimona. I van començar a consumir-los i a obtenir una segona font de carboni i energia. En Zach es demanava per què havia trigat tant a evolucionar una cosa així, i només en una sola població. Va entrar al congelador i va escollir bacteris individuals o clons d'aquell llinatge que havia desenvolupat aquesta habilitat. I després va intentar provocar aquesta habilitat partint des de diferents punts. Així que, en cert sentit, era gairebé com rebobinar la cinta i tornar al minut 5 de la pel·lícula. O al minut 10 de la pel·lícula, o al 20, i veiem si el resultat canvia en funció de quan ho vam fer. Perquè, per aquest fenotip de citrat, hi havia essencialment dues explicacions possibles sobre per què era difícil que evolucionessin així. Una era que només era una mutació molt rara. No era com si només canviés una lletra. Era més aviat que havies de capgirar un determinat segment d'ADN i havies de tenir exactament un punt de ruptura, exactament aquest. I aquesta era l'única manera de fer-ho. Per tant, era un esdeveniment rar. La hipòtesi alternativa és que van tenir lloc una sèrie d'esdeveniments que van fer possible una cosa perfectament normal, però que a l'inici no era possible perquè una mutació només tindria aquest efecte un cop haguessin canviat altres aspectes de l'organisme. Per no allargar-me, resulta que és un tret tan difícil d'evolucionar perquè ambdues hipòtesis són certes. L'experiment va descobrir altres troballes sorprenents, com que en comptes de que el nombre de bacteris augmentés amb el pas del temps, en realitat disminuïa, tot i que cada bacteri individual es feia més gran. 6 de les 12 poblacions van evolucionar amb hipermutabilitat, és a dir, taxes de mutació 100 vegades superiors a les dels seus avantpassats, encara que després van adquirir mutacions addicionals que feien reduir la taxa de mutació. És a dir, és un avantatge evolucionar més ràpid que els altres, però si la taxa de mutació és massa alta, la descendència té massa mutacions nocives. Però potser la troballa més sorprenent és el que no va passar. L'opinió que jo tenia que les línies es tornarien planes era força falsa. M'havia imaginat un model matemàtic molt senzill. Pots crear una cosa anomenada hipèrbola rectangular. Té un pendent inicial alt i després arriba a una asímptota, però són models senzills igualment. Hi ha un model que també té només 2 paràmetres, anomenat model de llei de potència, que diu que les coses s'alenteixen però sense un límit superior. Diu, segueix endavant per temps immemorials i les coses seguiran avançant però a un ritme de millora cada cop més lent.
I resulta que aquest model s'adapta millor a les nostres dades que el model original que m'havia imaginat. I no només s'adapta millor, parlem d'estadístiques, ciència, corbes d'ajust, etc., sinó que en realitat prediu el futur. I això és el que és realment genial, perquè el model original, si li dones 5.000 generacions de les nostres dades d'adaptació i li demanes una predicció, diu que l'assímptota preval. Però no pas amb més dades. Els bacteris són aquí dalt, han traspassat l'assímptota. Què passa amb el model de llei de potència, segons el qual les coses s'alenteixen sense mai arribar a una assímptota? Li donem només 1/10 de les nostres dades del passat i projecta amb molta precisió 50.000 o 60.000 generacions. Pronostica el recorregut futur de la trajectòria evolutiva. I per a mi això és profund i ha canviat la meva visió d'aquest experiment i fins i tot una mica la visió de la vida a la Terra. Vull dir que la vida a la Terra no para d'evolucionar, ho sabem. Però creiem que això és pels impactes d'asteroides o a causa de l'impacte humà o bé perquè els virus que estan atacant els seus hostes i que la coevolució provoca l'evolució, que l'evolució no s'aturi mai. Són faves comptades. El món sempre està canviant. L'evolució mai no s'atura, i això és 100% veritat. Però el que suggereix el nostre experiment és que, fins i tot en absència de canvis ambientals, hi ha oportunitats, fins i tot de petitíssima magnitud, per continuar evolucionant, que de fet, probablement el progrés mai s'aturarà ni tan sols en un entorn constant. Per a mi, és una de les raons per mantenir aquest experiment. Seguirà predint aquest model el desenvolupament de la futura trajectòria evolutiva?